Què tal, com esteu? Benvinguts a la tertúlia des d'aquí, un dilluns més, una setmana més, i per cert, avui, primera tertúlia del mes de maig i posterior al Dia del Treballador i al Dia de la Mare. Ens proposem, com cada dia a aquesta hora del migdia, analitzar l'actualitat, les principals notícies que seleccionem per comentar amb els col·laboradors que ens acompanyen. Avui, en Joan Albesa, bon dia, benvingut. Hola, bon dia. I en Miquel Àngel Fumanal, gràcies, molt bon Àngel, per ser-hi un dia més. Ens situem en les portades dels diaris d'avui per veure quins són els temes de l'actualitat del dia. Anem a per les portades de La Vanguardia, El País i El Periòdico. Aquesta és la primera. Avui, de fet, moltes de les portades, la gran majoria, hi trobareu el seguiment de la guerra entre Rússia i Ucraïna. Avui, de fet, en les últimes hores, marcada per l'evacuació de civils a la sereria de Mariúpol, el principal titular de La Vanguardia, la portada avui que també està acompanyada d'aquesta manifestació de l'1 de maig a Barcelona, a la Meridiana. La reivindicació salarial centra el 1 de maig, és l'altre titular del Dia de La Vanguardia, amb unes xifres una mica desiguals segons les diferents estimacions. Entre 2.000 i 8.000 persones, diu aquest diari, van participar a la manifestació de l'1 de maig a Barcelona amb un ambient festiu i reivindicatiu. El primer 1 de maig, per cert, amb la normalització, normalitzat després d'aquests dos anys atípics de pandèmia. Al País, els sindicats reclamen que els salaris pugin segons l'IPC. De fet, aquesta ha estat la principal reivindicació dels sindicats al carrer aquest diumenge, i el representant de Comissions, Unai Sordo, avisava ahir d'un augment de la tensió i demanava corresponsabilitat als empresaris. Així en parla El País, amb aquesta imatge de l'1 de maig a Madrid. I anem al Periòdico, que avui parla de transició energètica i diu del dilema d'accelerar o suavitzar el final dels combustibles fòssils a Espanya. Diu que la guerra d'Ucraïna està replantejant la transició verda. I al respecte de la guerra també d'Ucraïna, aquest titular del dia, millora a la sereria de Mariúpol, l'ONU confirma que 100 civils han pogut evacuar-se, sortir d'aquesta central, d'aquesta planta assetjada per l'exèrcit rus. Avui l'Ara, que destapa un altre cas polèmic, com ja va fer fa uns mesos amb el cas de les llicències per edat de persones, de funcionaris càrrecs públics que cobren uns diners per qual una feina per la qual ja no fan. La Sindicatura de Comptes, concretament avui destapa l'Ara, paga triennis a síndics que ja no hi treballen. Des de 2014 haurien estat més de 338.000 euros que haurien rebut exmembres d'aquest òrgan estatutari que ja no hi treballen. I avui també aquesta imatge de l'Ara de l'evacuació de civils a la fàbrica de Mariúpol. El punt avui, amb aquesta imatge del Pegasus, Catalan Gate en bucle, diu avui amb aquest muntatge gràfic, de fet, que acompanya la portada, juntament amb una fotografia d'una de les pancartes de l'1 de maig a Girona. De fet, aquesta és la portada de l'edició gironina, en la qual avui també trobareu el seguiment a la demarcació d'aquesta jornada del Dia del Treballador. I acabem amb el diari de Girona. Les consultes dels psicòlegs gironins, diu aquest diari, com a principal titular d'avui, estan col·lapsades. Avui aquest diari dedica el seu tema principal a analitzar la situació de les consultes de psicologia de la demarcació. I en esports, diu que el Girona és més a prop del play-off. De fet, li dedica la principal fotografia a la portada de l'Esportiu, i també parla de l'Olot, que després de la victòria del Manresa haurà d'esperar, haurà de buscar l'ascens a la promoció. I ara sí, anem a la nostra taula de debat amb en Joan Albesa i en Miquel Àngel Fumanal. Avui hem vist, sobretot a totes les portades avui, aquesta gairebé normalitat postpandèmica pel que fa al moviment sindical, ahir 1 de maig, per tant, Dia del Treballador i Dia de Reivindicació, també amb un rerefons de la guerra a Ucraïna i totes les seves crisis paral·leles de preus, d'energia, i per tant aquesta reivindicació comuna de puja dels salaris. Com heu vist, Joan, Miquel Àngels, aquest retorn dels sindicats, el Dia del Treballador, al carrer? Bé, en primer lloc suposo una certa normalitat, diguéssim, no? A veure, el 1 de maig acaba sent una certa missa anual que repeteixes perquè toca, diguéssim, però jo crec que en aquest moment hi ha, primer, la normalitat de poder tornar amb aquesta reivindicació que toca fer-la aquest dia, però suposo, per posar sobre la taula els temes que en aquest moment preocupen més, que són el tema
de tot el que representa la inflació sobre la pèrdua del poder adquisitiu i la reivindicació dels sindicats que els salaris s'acompassin amb aquesta situació, que dona un marc, jo crec, absolutament complicat de resoldre, no? Per les incerteses que es marquen. Però, en tot cas, diguéssim, els sindicats marquen una seva línia i es tracta de veure com això es pot encaixar. Per tant, normalitat, però normalitat de la celebració, però encaix dintre una situació complicada generada per la guerra d'Ucrània i totes les seves derivades. Mm-hmm. Com anar? No, esclar, ahir, vam veure doncs, com prenia altre cop un caire reivindicatiu que potser feia temps que no li veiem tant a l'1 de maig, no? Des del punt de vista doncs, de les manifestacions obreres, etc. També és cert que els números de les manifestacions que ballen moltíssim segueixen sent, diguem-ne, les menors, eh? Es manifesta més gent, no ho sé, contra un acte de violència de gènere últimament que no pas en 1 de maig a nivell dels obrers. Ara bé, en la línia que deia en Joan, la situació, la volatilitat de la situació econòmica fa que sigui molt complicat. Jo penso, ara, negociar segons què entre sindicats patronals, els números que s'han donat al respecte doncs, d'aquests diferencials entre sous, pujades de l'IPC, inflació, clar, són, no diré que sorprenents perquè moltes vegades succeeix, però s'estan negociant en alguns termes pujades del 2% dels sous, quan la inflació ara mateix està més del 8% en general. Mm-hmm. En general. Aleshores dius, bé, en quin punt s'arriba, no? Uns diuen, la inflació estarà sempre així alta? No, en realitat, o no ho sabem, no? Però en realitat és possible que baixi de cop en qüestió de setmanes o de mesos. També és possible que pugi. Llavors què farem? Tornarem a renegociar un altre conveni, etc. Penso que aquesta situació d'interinitat desdibuixa una mica la pròpia, fins i tot, negociació o reivindicació. No sé quina és la solució. És veritat, sí. Digues-ho. No, perquè és això que deies, tu, com poses el marc, diguéssim. Quan la situació és més o menys estable, pots estar d'acord o no, però bueno, no sabem fins a quin punt la crisi energètica o el boicot dels productes russos, pot ser que Alemanya doncs, realment es quadri amb el tema del gas o i això pot canviar el panorama totalment, o no ho sé, no? Per tant, sí que anem amb aquest ventall i a part d'expressar una voluntat que pot acabar sent comuna però de les parts, és difícil concretar números. Jo veig molt complicat aquesta situació. També veig molt complicat, volia molt complicat una posició, diguéssim, del món empresarial, de dir no estem al marge d'això, no poden estar-hi, vull dir, s'ha de veure. Sobretot després de la negociació de la reforma laboral, no? Ara s'ha de veure com es posiciona la patronal. De fet, i no sé si ho compartiu, aquest any ha estat l'any del retorn, però ja fa molt temps, i no només durant la pandèmia, que no es veuen grans mobilitzacions a darrere dels sindicats l'1 de maig, malgrat que la situació en la que ens trobem ara afecta tothom, totes les butxaques i totes les persones que treballen. Jo recordo algunes mobilitzacions importants pels vols de 2010-11, quan hi va haver crisi econòmica derivada dels subprimes, etcètera, que va afectar tot el món. Però vaja, ara la situació, no? Les circumstàncies, tothom s'intenta agafar, això ha canviat, doncs vinga, som-hi, no? Tothom intenta aprofitar l'oportunitat de si hi ha un desajust, i en aquest cas és un desajust internacional, mundial, en molts sentits, és que ningú preveia que un conflicte, evidentment que és un país gran, entre Rússia i Ucraïna acabaria causant doncs, tot aquest batibull. Avui sentíem les notícies que Alemanya està a punt d'emprendre accions legals contra el seu expresident, Gerhard Schröder. Poca broma, eh? Vull dir, la cosa va molt, molt seriosament i diguem-ne, no veig que ningú tingui immunitat per escapar-se, no? de possibles sancions o veurem què passa. Com ho veus, Joan? Per què no tenen un gran seguiment aquestes mobilitzacions quan és evident que és una qüestió, unes demandes que interpel·len a la gran majoria de la població, no? Però bueno, hi ha una part del que comentaves, que potser a vegades les manifestacions amb circumstàncies més concretes, més a l'abast, més això, hi ha una reacció més clara de la gent perquè saps com t'has de posicionar. Uh-huh. En aquest marc, a part de potser una crisi general de la representativitat, no només del món sindical, sinó de la política i de la... Però jo crec que aquesta mateixa situació d'indefinició fa que aquesta
aquesta necessitat de la gent d'expressar-se no sàpiga massa com dirigir-la, crec, eh? I després que potser també aquesta... A veure, no vull pas dir que hi hagi una situació d'angoixa, de por, però sí que, en el fons, totes les informacions que va rebent, jo crec que sobre la gent, sobre nosaltres, ens dona una sensació d'incertesa, d'incomoditat i de por, no? Por del futur, de no saber cap on van les coses. Llavors, bueno, tot això sumat, i bueno, hi ha un tema de representativitat dels sindicats en quant a elements que són claus per a l'hora d'establir aquest tipus de negociacions, sinó més de representativitat de pell, diguéssim, que jo penso que dels sindicats i dels partits la gent, bueno, perdent aquest feeling, no? Portem dècades de desmobilització obrera, diguem-ho així, en un sentit global, no? No té res a veure, diguem, el món dels treballadors avui amb el que tenia fa 100 anys. Fa 100 anys hi havia fins i tot, diguem-ho, grups terroristes i pistoleristes entre els sindicats. Vull dir que anaven, diguem-ne, a guanyar i a reivindicar tot el que els volien, fins i tot per la força, si calia, no? Estem, segurament, als anys 60-70 han acabat provocant una mena de, entre cometes i amb llenguatge pseudo-capitalista, una mena de burgesament obrer, perquè en el fons... moltíssima part, dic obrer en el sentit de treballadors, molta part dels assalariats el que volen justament és viure com els seus caps. No? Llavors, sí. Jo penso que socialment no sé si s'acaba d'entendre la manera d'aconseguir-ho. Evidentment, la manera d'aconseguir-ho són els convenis, és la negociació, és la reivindicació, lògicament. Però no notes, certament, com deia en Joan, no notes aquest background, aquesta quantitat, aquesta massa de treballadors mobilitzada, no? I lluitant per tot això, això ja no hi és. I per l'altre cantó, a vegades, quan aquestes mobilitzacions, ara estava pensant amb les jaquetes grogues o els bueno, vull dir, són aspectes no tan laborals, però reactius en determinades situacions, i llavors són una mica un terreny abonat perquè determinats grups se n'aprofitin, diguéssim, no? És aquest canvi d'orientació... Aprofitar el descontentament... Sí, sí, no, i... que és tot un altre camp. Volia anar aquí també, què es pot traduir aquest descontentament que ahir no vam acabar de veure tampoc al carrer, no? Ambient festiu, diuen avui els diaris, quan... no sé si es pot parlar d'ambient festiu en aquest moment amb el malestar que hi ha, no? I la preocupació que hi ha. Quan es fa servir aquesta expressió, ambient festiu, jo ja considero que és un fracàs, la pròpia manifestació, les pròpies manifestacions, i no, ha de ser un ambient reivindicatiu. No pot ser que un cop l'any, tu abans has fet servir una expressió, Joan, que has dit el teatret, no sé com ho has dit, l'acte. Sí, que toca, el primer es toca fer encara que no sàpigues què fer, diguéssim, tenim d'altres d'aquestes, no? Hi ha el dia de... Marcada, no? Hi ha el dia del mar, hi ha el dia dels boscos, hi ha el dia del petó, hi ha el dia de l'obrer. No anem bé. No anem bé perquè és la immensa majoria de la societat que és assalariada i treballadora, no? Tot i així, donem també una visió positiva. És cert que amb la incertesa que hi ha, i ho deia algun dels representants sindicals, durant aquest any hi ha hagut canvis en línia positiva, diguéssim, que no aturen, i no són un final de res, però són un principi, no? El tema de la reforma laboral, no la derogació, però bueno, marquen línies, diguéssim, i que s'haurien de saber aprofitar. I el tema dels contractes, vull dir, em sembla que aquí abans d'ahir també sortia la notícia que el sector turístic està preocupat, però també esperant, també allò es posa les piles perquè el tema d'acabar amb els contractes aquests de curta durada, doncs vull dir, bueno, tot això és un marc nou, però hi ha tot aquest núvol que dèiem al principi que plana sobre aquí, que no saps això si es pot, com es podrà fer. Hi ha una cosa que se sent, en l'ambient, aquests dies anant a treballar a Girona, Girona torna a estar plena cada dia de turistes, cosa que fa 3 mesos tan sols no passava. Ara ho tornes a tenir tot ple. Evidentment que tot això repercutirà en el sector. Parlaven ahir alguns dels representants que justament el sector turístic és un dels més precaritzats, o fins ara ho ha estat, però de cop i volta, doncs, tant aquest sector com d'altres comencen a haver-hi molts més contractes ja directament indefinits, gràcies, com comentava en Joan, li podem dir la contrarreforma? Vull dir, és una mica religiós, sí, això, però, perquè és la reforma de la reforma, no? Sí. És la contrarreforma. Tot això serà en positiu, evidentment, i penso que ho veurem sobretot. Som a la primavera, ho veurem aquest estiu. Ara temps de flors i després, parlant de Girona, que ara feies referència. Sobre les conseqüències que pot tenir aquest malestar que deien els sindicats, també, Joan, que hi feia referència, parlant de les armilles grogues, avisaven que això es pot traduir en
mobilitzacions al carrer, malestar com hem vist en altres països com França, o per exemple, que en les eleccions que venen ara en d'altres comunitats, o d'aquí un any, per exemple, les municipals, com a França, vot massiu obrer a l'ultradreta, per exemple. Penseu que això és una possibilitat? Bueno, vot massiu no tan massiu, obrer, i el Melenchon va quedar dos punts de la l'Epec. Va ser molt bona marca. Avui encara, també ara venien, sentia els intents que estan fent doncs, de fer una candidatura, de pactar un programa comú, una candidatura comuna entre Melenchon, els Verds i el que queda del Partit Socialista de França, bueno, que no serà fàcil perquè són posicions diverses, però hi ha no només un vot obrer que s'ha anat a l'extrema dreta, sinó jo crec que hi ha un vot d'esquerres a França, no estem parlant de França, que continua tenint una visió absolutament de l'esquerra tradicional i absolutament el contra del que podia representar. Ara, és veritat que determinades polítiques, i tornem amb el cas de les armilles grogues, quan es planteja doncs, el carregar, el castigar d'alguna manera el combustible brut, el gasoil, això té una repercussió sobre la gent més senzilla, diguéssim, i que té menys recursos, i al tant aplicar aquestes polítiques, com les apliques, sense tenir en compte les seves conseqüències. Aquesta també és un dels altres fets importants que ha de tenir en compte. Una de les dades que es deia ahir és que prop del 27% de la població, 27% és un de cada quatre, no estan, o de llars, no estan acabant de cobrir la despesa energètica, per exemple, ara mateix. Això és molt, és molt. Però, com recordava en Joan, França té una estructura sindical absolutament a les antípodes de l'espanyola, diguem-ho així, ja. Amb una força, amb una tradició, amb una consciència de classe. Si no haguéssim vist una qüestió com les armilles grogues, jo veig molt complicat que això aquí pugui succeir alguna cosa semblant. No sé que vagin molt més maldades, no sé. Sí. Que també pot ser. Ho haurem d'anar seguint, què passa després d'aquest 1 de maig i després d'aquest avís dels sindicats. Anem a una altra polèmica política, de fet, a xarxes, podríem dir, que de moment no ha passat d'allà, perquè no hi ha hagut més manifestacions més enllà de les xarxes. Aquest cap de setmana, una de les polèmiques polítiques al respecte de l'actualitat ha estat a Barcelona. Ho heu segurament seguit per el fet de que s'hagi cremat el cotxe del regidor del Partit Popular a Barcelona, Josep Bou. Els Mossos han aclarit finalment que aquest incendi ha estat un incendi provocat per una avaria, per tant, accidental, i no intencionat, com havien apuntat, no només el mateix propietari del cotxe, que ho havia insinuat a través de les xarxes, sinó també diferents polítics de l'entorn de la dreta espanyola i catalana que s'hi han afegit a pujar el carro, a acusar fins i tot sectors independentistes que haurien pogut provocar l'incendi. Què en penseu d'aquesta polèmica, més enllà de l'enrenou que hi ha hagut en els últims dies? Jo personalment trobo que això és una anècdota, ni tan sols una polèmica. És un exemple de fake news de manual, tens una oportunitat, ells, i a més PP, Ciutadans, porten anys fent servir aquest tipus de pseudoinformacions, succeeix una cosa, fins que no s'hagi aclarit, tens un temps d'or per sembrar la discòrdia, la polèmica, crispar, etc etc. Això és fake news de manual. Per sort, ràpidament doncs, ja s'ha vist que no era així, però llavors la conclusió és radical. Què fa aquesta gent cobrant sous públics? Sí, què en pensa, Joan? D'acord amb Miquel Àngel, i a part, ha tingut l'oportunitat de fer el ridícul poques manera, hores. Però és veritat que això no és casualitat, és una manera de fer. Per tant, jo no hi voldria dedicar-hi ni un minut, diguéssim, em sembla, perquè li feim el joc, diguéssim. Doncs no ho farem. De fet, l'alcaldessa de Colau ha demanat a Josep Bou que es disculpi públicament per haver fet, de fet, escampat una notícia falsa, que és el que és, haver acusat de determinats sectors d'haver-li provocat l'incendi del seu cotxe. Veurem si aquestes disculpes arriben o no. De moment, nosaltres fem una pausa, tornem de seguida amb altres temes, parlarem de cultura, de cinema i d'altres temes garrotxins. Fins ara mateix.
Segona part de la tertúlia d'avui que fem amb en Joan Albesa i en Miquel Àngel Fumanal, comentant qüestions d'actualitat, temes que també ens afecten el nostre dia a dia i la nostra comarca. I ara tornem amb cultura. Aquest cap de setmana ha estat el de l'estrena d'una pel·lícula molt esperada, Alcarràs, de fet la pel·lícula europea més premiada i que també ens desperta un cert orgull garrotxí per la vinculació de la seva directora, la Carla Simón, amb les Planes d'Hostoles i amb la Garrotxa. L'heu vist, Joan, Miquel Àngel, o almenys teniu intenció de fer-ho en els propers dies? Jo penso que la veurem segur, no? Sí, sí, sí. Espero veure-la aquest proper cap de setmana, apuntada, però no hem arribat amb els deures fets. Sí, sí, molt bé. Passa exactament el mateix amb Miquel Àngel. Per què creieu que genera tant d'interès aquesta pel·lícula després de, evidentment, el reconeixement de la crítica dels experts? Passa una cosa que no és gaire habitual, que és que s'hagi programat una pel·lícula en català a 70 sales de cine, no? Això és insòlid ja de per si. Jo crec que ja, esclar, parlo sense haver-la vist, no? Però sí, ben sentit. Ben, com a fenomen, sí, com a mínim, no? Primer, el fet de que una pel·lícula, no només catalana, sinó en català, guanyi un premi com el de la Berlinale, després jo crec que el tema és molt actual, diguéssim. No he vist, no sé quina és la posta en escena, no sé com, però en tot cas, aquesta, la família que viu del camp i dels préssecs i que al final el seu terreny es transformarà en un lloc on s'hi posen plaques d'un camp solar. Bueno, jo diria que, repeteixo pel que he vist de les crítiques, amb la mateixa línia d'aquest tracte delicat de la sensibilitat de les persones que viuen allà, que com es transformen, no? Doncs és amb la mateixa línia de l'estiu del 93, diguéssim, no? Bueno, jo crec que són al·licients prou importants com perquè segur que tindrem els deures fets en un altre moment i aquesta setmana l'anem a veure. Espero que sí, Miquel Àngel. Sí. A veure, comentàvem abans, és un fet insòlid que es programi 70 sales una pel·lícula en català. No hauria de ser-ho. No hauria de ser-ho. O sigui, a mi em fa una mica de vergonya com a català que diguem-ne, descobrim que de cop i volta fem coses d'interès internacional i que es poden veure. O sigui, no hi ha ni un sol poble, i no me recordo quin tertulià ho deia, també a la televisió, i ostres, no pot ser que encara estiguem amb aquest... Ai, sí, bueno, és que és una pel·lícula catalana, gairebé demanant disculpes per projectar-la. 70 sales a Catalunya, més de 100 sales a l'estat espanyol. I, de fet, va fer el rècord de visionat. Aquest cap de setmana, aquests 3 dies. I per altra banda, òbviament, el fet d'haver guanyat un festival de tant de prestigi com és la Berlinale és el que et dona una projecció, lògicament, això és evident. Però és que a més hi ha un altre fenomen d'aquesta pel·lícula, que és que no és una pel·lícula comercial, tal com entenem el cinema en si, sinó que ara resulta que hi ha desenes de milers de persones que per primera vegada a la seva vida aniran a veure una pel·lícula d'autor al cinema. Perquè qui hagi vist Estiu de 1993... no és una pel·lícula convencional, no hi ha el típic Hollywood System del plantejament d'un desenllaç o una novel·la per passar l'estona. Hi ha molta més reflexió, hi ha tota aquesta entrada cap als personatges, una manera de treballar amb els actors, actors i no actors, perquè aquí hi ha un barreig bastant important, que ens recorda moltes coses del cinema dels anys 70 i 80, quan es barrejaven, els directors italians barrejaven els francesos. Amb actors, diguéssim, no professionals. No professionals. O fins i tot persones del propi lloc o del propi poble. Això ho feia des d'Eric Rohmer fins a Pasolini i tants altres. No? Penso que el miracle és aquest, o sigui, no tant el fet de si és catalana, que és fantàstic, que a més ressoni per sales de tot arreu, no només de Catalunya, de l'Estat, a Europa, sinó que a més doncs, farem que molta gent vegi un tipus de cinema que no està acostumada. I de fet, un altre tema sobre aquesta pel·lícula, el fet de la catalanitat, la mateixa directora l'ha reivindicat no com una cosa insòlida, sinó amb tota la naturalitat, no? De dir, és que no m'imaginava que parlessin un altre idioma aquests personatges. Sí, sí. En ple debat de la llengua, no? que ara se'n parla tant i es polititza tant, fins i tot. Bueno, per això a vegades està bé que et donin lliçons d'aquest estil, diguéssim, no? Que t'acabin dient, no, és que jo no podia fer un cap més altra llengua que aquesta, perquè... I agafo el que deies tu, Miquel Àngel, el fet
em feies pensar en determinada literatura que no cal que t'expliqui allò, que busquis l'acció, sinó que fa aquest retrat dels personatges, aquesta normalitat d'unes coses de la vida quotidiana que et fan entendre les coses d'una altra manera. Jo crec que aquesta també és la gràcia de la pel·lícula. I tant. I no en el cinema, però aquesta qüestió de la, diguem-ne, de la dispersió de la llengua ha passat amb altres qüestions. Durant un temps, jo recordo, no sé si va ser el segon o el tercer disc de Manel, va ser el disc més venut a tot l'estat, i era en català. Això vol dir que se l'estava escoltant gent de a mi no m'agrada gaire personalment, però se l'estava escoltant gent de Burgos i de Sevilla, i sense cap problema. I això ha passat moltes vegades. I amb un tema també que sense pretendre-ho la directora genera, no?, debat, o que fa pensar sobre quin és el futur de d'un sector determinat, que és l'agricultura, sobretot a Ponent, sí, però també sí, a Catalunya. En general, jo crec que és un tema absolutament d'actualitat i pendent de resoldre, diguéssim, no? I pendent. Diuen que quan crees alguna cosa absolutament delicada, però que el seu efecte, o sigui, el seu efecte reivindicatiu encara pot ser molt i molt més profund. I jo penso que la glòria de Carla Simón és aquesta. O sigui, amb poc pressupost, amb molta proximitat, diguem-ne, amb recursos molt bàsics en molts moments, ha fet una pel·lícula reivindicativa. És que és una pel·lícula reivindicativa. Abans parlàvem de la reivindicació obrera. No sé si és la reivindicació més gran d'aquest any, aquesta pel·lícula. No? Bueno, en tot cas, si la veiem al cap de setmana, ho podrem dir. El proper dia que vingueu la comentarem, la pel·lícula, sense fer spoiler. Aquesta setmana podeu aprofitar, més a més, la Festa del Cinema per anar a veure el Carràs de Carla Simón. Anem a l'últim tema d'avui, i de fet ens quedem a la nostra comarca, a nivell garrotxí. Un dels temes dels últims dies ha estat l'impuls de la taula de mobilitat sostenible, una taula creada sobretot per representants públics i càrrecs electes de la comarca, que podrien dir que un dels seus primers èxits, un dels primers fruits d'aquesta taula, ha estat començar a avançar cap al sistema tarifari integrat, que podria reduir fins a la meitat de preu les tarifes del transport públic als usuaris. Què en penseu d'aquest èxit? I després també, quins penseu que són els reptes, o han de ser els reptes d'aquesta taula pel que fa el transport públic a la comarca? Jo crec que en general el transport públic i la nostra comarca en especial és un tema, és un aspecte que té molt de recorregut per millorar, diguéssim, no? Vull dir, tenim un transport públic segurament insuficient i segur molt car, diguéssim, no? Per tant, el fet de que pugui estar en una tarifa integrada és una reivindicació de molt temps i, hòstia, celebro que això es pugui posar en marxa en els propers mesos, em sembla, no? Després de l'estiu. Sí, per tant, em sembla que és el primer pas, diguéssim. Però, en general, si realment ens creiem el procés de descarbonització de la mobilitat, el transport públic juga el paper importantíssim. Moltes vegades se'ns ha fet entendre que el paper important és el cotxe elèctric, que també té un paper a jugar. Però si continuem tenint el mateix número de cotxes en vez de gasolina o gasolina elèctric, haurem avançat alguna cosa, però no haurem avançat conceptualment. El transport públic ha de ser el gran repte. I com que aquesta és una comarca que no té, i jo crec que no tindrà tren, el tema de, o diguem, deixem-ho dir, no tindrà tren a mitjà termini, el tema del transport públic, de l'autobús, de l'autobús eficient, ràpid, còmode, digne i econòmic, és un tema fonamental, no només per connectar-nos amb Girona i Barcelona, sinó també per connectar-nos amb la estació de tren més propera, que hauria de ser un Torelló amb una línia de tren adequada i amb condicions. Escolta, m'ha interessat molt això que has dit i no tindrà tren, perquè últimament doncs, hi ha hagut... Sí. Molta presentació de projectes... He fet una matització després i he dit com a mínim a mig termini. Bé, sent intel·ligent aquí. En referència a aquesta possibilitat, a aquest plantejament d'un col·lectiu... És que a més perquè se li ha donat molta volada, últimament. Jo no sé, no hi entenc res, però com que tu sí que hi entens, jo pensava... No, jo en tot cas he presentat al mig termini perquè no sabem les coses com aniran, però sóc escèptic amb la creació d'una nova infraestructura que vol dir molts diners i molts recursos, amb una comarca que té els habitants que té i que tindran els projectes els habitants que té, i en tot cas em sembla molt bé com a línia de treball de futur, que vés a saber cap a on van les coses, però no, jo el que crec és que tenim uns reptes molt més a l'abast i molt més immediats, que és un tema pràcticament això de posar-hi prioritat i posar-hi els recursos, que és el transport públic amb autobús. He dit això, un transport més eficient, més ràpid, més econòmic
i més dignificat. És a dir, que dignificat conceptualment, que tots plegats sapiguem que agafar l'autobús no és, no és allò de sinònim de no tenir recursos, de dir, és que només agafar autobús que no té més remei, no, perquè acabi sent més ràpid, més còmode, que porti al centre de la ciutat, etc. Això és el que no hauria de passar, per que identificar... la gent tingués aquesta sensació. Però quan veus la gran majoria d'usuaris actualment del transport públic a la Garrotxa, són nous garrotxins, normalment, sí, sí. Per dir-ho en general. A part, hi ha una realitat social, jo penso, no? Les comarques de muntanya de Catalunya, no només la Garrotxa, Osona, Berguedà, el Ripollès, portem dues generacions o tres que hem crescut amb el motor, o a les mans o entre les cames, és a dir, o amb cotxe o amb moto. Me'n recordo, almenys la meva generació, i properes, quan teníem 14 anys, a l'Institut Montsecova arribava un parc de 300 motos cada matí, però a formació professional, el que ara és, i és Garrotxa, n'arribaven 600 i pico. Aleshores, venim d'una inèrcia, no? Bueno, però alguna cosa surten tots els pilots de motos al nord-est i Catalunya Central, no? O de cotxes, o de París-Dakar. Portem una inèrcia de molt de temps, que des d'un punt de vista social, no? Que, diguem-ne, ja associem directament l'arribada dels... Abans eren 14 anys, ara 15 anys, doncs amb la primera moto. El carnet de 18 amb el cotxe és la llibertat. És el... Això passa una mica a tot arreu, sí. Però a més, les comarques, no sé si dir-ne més rurals, perquè ara som una cosa mixta, però que això ha estat així, a nivell de consciència social, jo crec que s'hauria de treballar molt perquè, certament, aquest sistema de transport públic tingui efectivitat i sigui d'ús massiu, que jo penso que ha de ser, però s'ha de treballar mentalment. Clar, això no és tan fàcil, no és una qüestió de mira que barat que és, o mira tens la parada aquí. No és només això, perquè això ho entén tothom. Sí. Això ho entén tothom, però hem crescut diferent. I per altra banda, sí que hi ha una realitat també de la mobilitat a la comarca, que és que ara tenim determinades hores al dia i determinats punts en els quals ja ens estem acostumant, com si visquéssim a l'àrea metropolitana de Barcelona, als embussos. Hi ha dies que creuar el vial Sant Jordi és una autèntica odissea per sortir d'Olot o per entrar a Olot. A les hores de tornada a la rotonda de la Canya, entre les 6 i les 8 de la tarda, hi ha dies que hi ha un caos absolut. La cua per entrar per darrere al Morrot o per entrar per darrere al polígon entra dintre la carretera. Les preses, ara no cal que parlem de la variant, però a les preses hi ha molts moments del dia que és un tap, absolutament. Evidentment, en moments concrets, ja ho entenc, els divendres a la tarda, que si ve a Barcelona, o... molt bé. Però ens hem acostumat a això, i no era així. Bueno, i, no. Si tu tens uns quants anys més, i te'n deus en recordar perfectament. Ens hem metropolitzat, d'alguna manera, i ara... aquesta introducció del sistema tarifari únic, en el fons, és el que va acabar fent Barcelona i l'àrea metropolitana ja fa temps, o sigui que estem seguint un exemple que ja s'ha fet allà. Penso que és una gran, gran, gran millora, si això es pot fer servir, però ens hem, en plena Garrotxa, ens estem acostumant al metropolitzant. Sí, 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 sí. Què en penses, Joan, no, això que diu... No, complement d'acord amb Miquel Àngel. Em fa gràcia perquè per les xarxes en Cesc Baquer, que és un arquitecte i un activista del transport públic, fa cada dia una radiografia del seu viatge des de Sant Esteve d'Envàs a Olot amb transport públic. Molt dient, interessant, ho recomanem. Avui hi ha el xòfer sol, avui hi ha tres senyores i el xòfer, i això és el bus transversal que va de les Planes a Besalú, que d'acord, podria tenir millor freqüència, però déu-n'hi-do la freqüència que té. I no l'utilitzem, s'utilitza poquíssimament. No? Per tant, hi ha d'haver un canvi cultural, per força. No? I després, sona malament dir-ho així, però hi ha d'haver un cert... A veure, hi ha d'haver una alternativa, primer, i després un cert càstig al cotxe. Vull dir, a Olot i per tot ens hem acostumat, perquè venim d'aquesta cultura que anem d'aquí al Firal que fem el cotxe, diguéssim. El diari amb el cotxe. Per tant, posar-li traves directament, més dificultats per aparcar, per exemple, o... I començar a pensar, i sobretot en el cas d'Olot, és un tema que em preocupa perquè veig que no s'enfoca, és començar a pensar que carrers en direcció única, que fas un bucle determinat, que si fas un carrer en direcció única el pots pacificar, pots fer les voreres més amples, has de donar més espai al vianant traient-te'n el cotxe. I ja està. Clar, quan... I després, per exemple, això que fa anys es va plantejar i que no sé com va quedar, i crec que és un tema que torna a sortir
està sobre la taula, altra vegada, precisament amb la taula aquesta de mobilitat, que penso que és una iniciativa important que porta el Consell Comarcal, i que és el desplaçament dels polígons, la distribució dels llocs de treball a la comarca, doncs entre les preses, el pla de Begudal, el pla de Poliger, fa que en determinats moments es concentri una gran quantitat de cotxes que es mouen tots a la mateixa hora d'entrada i de sortida. Per què no un transport públic eficient aquí? Que vol dir canvi de xip? Sí. Que vol dir que els treballadors i les empreses han de posar d'acord? Sí. I no vull posar polèmica, però aquest dia s'inaugura un aparcament al Pla de Baix d'Olot. Quin mal exemple. Potser que haguéssim posat un bus que hagués portat els treballadors de l'escorxador i seria més fàcil que posar un aparcament públic. És que acaba sent justament un dels mans endèmics que té Barcelona amb els seus polígons. I ara ha trigat anys, però ara està passant aquí. O sigui, estem caient en les mateixes... A part d'això, per això i en paral·lel, volia dir que hi ha hagut certament algunes iniciatives interessants. Per exemple, el cas del CLIC, que és aquest autobús que corre... El servei de transport a demanda de la Vall d'en Bas. El servei de transport a demanda de la Vall d'en Bas. Dius, home, doncs és un exemple certament interessant. Però segurament no aplicable tampoc a totes les realitats de tots els municipis, no? No, això per descomptat. Però és clar, la Vall d'en Bas, que ja actua com a zona residencial d'Olot, per dir-ho d'alguna manera, o Sant Joan les Fonts, doncs passa tres quarts el mateix, bé, són iniciatives boniques. Però fixa't, si sumes el transport a la demanda, sumes un transversal, sumes un interurbà potent, tot això, li dones recursos, fas unes tarifes que siguin competitives, seria un salt endavant absolutament plantejable i fàcil de fer, diguéssim. Fàcil de fer quan baixes d'escala, però molt possibilista. Perquè no anem, perquè estaria ja, diguéssim. Hi ha una cosa també molt important que heu mencionat, que és el canvi cultural, no? A l'hora de plantejar reptes, també ens hem de preguntar per què la gent no va amb transport públic i, per exemple, perquè hi ha tantes persones que van amb el seu cotxe. Cada dia una sola persona, si us hi fixeu, no? En els trajectes, és majoritari. És el que diem, les entrades de Barcelona. O sigui, és la mateixa qüestió, que ja s'ha traslladat a comarques i no és l'única, la Garrotxa, no? De tota manera, i recolant una mica amb el temps, ara m'ha vingut al cap una anècdota que hi vaig participar personalment. Molta gent no se'n recorda, però la primera vegada que Teixa va començar a oferir tiquets múltiples, o sigui, multitiquet, amb descomptes pels viatges. Targetes de viatges. Targetes de viatges pels... Sobretot va ser una qüestió estudiantil, però que va fer-ho obrir tothom. Tot això va començar a succeir entre l'any 97-98, que fa una temporada, i va ser perquè els estudiants ens vam organitzar a muntar un autobús paral·lel, privat, i baixàvem els diumenges amb aquell autobús. Aleshores, va haver de ser així, d'aquesta manera, entre cometes, agressiva o competencial, que se'n van començar a donar compte. Aquí es va crear la T8, o no me'n recordo com es deia, el Bonus 8, ja no me'n recordo el nom. Després se'n va fer un de 10 tiquets, després es van començar a fer a barrejar recorreguts. Ara estem amb aquesta integració tarifària. Sempre fa la sensació que hem d'anar, com anem moltes vegades, doncs, a remolc de quan ja no es pot més o quan ja tot comença a estar saturat per intentar arreglar-ho. Fins que estàs parlant de 20 anys, m'ha avançat una mica pel poquet, diguéssim, no? Sí, és veritat. Que... Ja fa 24 anys, havia 25. De fet, ara que parlàvem del transport de demanda, 3.500 usuaris a la Vall d'en Bas, això vol dir que aquest canvi potser ja està començant, no? Sobretot amb aquests nous serveis que ja els hem vist en diferents pobles que es van replicant. Sí, i que també és un tema de... Primer, de canvi cultural, no ho hem dit, però també un tema, o sigui, el dret de les persones a la mobilitat i a l'accessibilitat. Tu pots tenir dret a anar a l'ambulatori al cap del teu municipi o a comprar no sé què sense esperar que o tinguis cotxe o que ve el teu fill, la teva filla, el teu gent t'hagi de portar, amb el qual els teus drets estan limitats. Si això pots... que no es pot fer al 100% perquè és impossible, però pots fer-ho d'una manera que t'acosti el màxim possible aquesta accessibilitat universal, que aquest és un dret, el que no és dret és aparcament universal, no tothom pot aparcar a l'espai públic, aquesta també és una cosa cultural que l'hauríem de tenir clara, però que, per tant, jo crec que és una manera interessant i segurament no és generalitzable al 100%, però sí que és exportable i, de fet, el que es fa a la Vall d'en Bas amb altres municipis de Catalunya ja hi ha set abans, no? Per tant, l'experiència ja comença a estar contrastada.
Molt bé, doncs nosaltres ho deixem aquí a la tertúlia des d'aquí d'avui. Gràcies, Joan Albés, a Miquel Àngel Fumanal per acompanyar-nos avui. I una vegada més, a vostès gràcies per la confiança. Dimarts hi tornarem amb tertúlia sobre les principals qüestions polítiques del dia, que com sabeu, si esteu pendents de l'actualitat de les últimes hores, és moltíssima. I tornem demà. Adéu-siau.